Aquesta és una llei de tots i per a tots. Per sobre de tot, és una llei per a Andorra, una llei per donar solucions pels mesos que vindran i, com hem dit, seguim treballant perquè quan arribi el moment que els nostres països veïns surtin dels confinaments i recuperin la seva activitat, estiguem preparats per oferir les nostres muntanyes, els nostres comerços, la nostra cultura, la nostra gastronomia, el nostre país. Els nostres ciutadans el que menys volen és escoltar-nos discutir, sentir retrets d'uns i altres. Com a responsables polítics tenim l'obligació de donar respostes, de prendre decisions, de ser valents i fer arribar missatges de seguretat i esperança. Els hi devem. Porten més d'un mes confinats. Han demostrat una responsabilitat i una maduresa exemplars. Som dels pocs països que hem superat amb èxit un confinament ordenat sense haver decretat l'estat d'alarma. Com creieu que se sentirien si no els retornéssim aquesta lleialtat i solidaritat?